Barcelona, empori del comerç i centre industrial, oberta a la mar Mediterrània, marca amb la inquietud constant de superació i el ritme creixent del tràfic marítim la norma del seu benestar i progrés. Les primeres notícies històriques de Barcelona ens provenen dels inicis de l'era cristiana. La versió romana deuria utilitzar de bell antuvi el petit port construït al peu de Montjuïc per les primeres i arriscades aventures comercials. El pas de les diferents èpoques, visigòtic i àrab, és un fet evident que ens permet de saber l'evolució de la ciutat i del seu món mariner. Entrem ja a la plenitud de l'edat mitjana i és a partir d'aquests moments que podem historiar la marineria barcelonina amb més detalls. Ramon Berenguer, Jaume I, Pere IV, foren els monarques que consolidaren la marina catalana. Recordem alguns nobles que escriviren amb lletres d'or pàgines imperdurables d'història marinera. Els Montcada, conqueridors de Mallorca. Roger de Llúria, victoriós en moltes batalles a les costes de l'Àsia Menor. Vilamarí, que amb 12 galeres conquistà Capri, Pròcida i Sorrento. Cardona, vencedor a Sicília i Nàpols. Records també que ensems ens parlen d'hàbils navegants com d'intrèpids guerrers. Exemple de l'ordenament comercial i del treball en el nostre port pot ésser-ho la presència dels antics faquins de Ribera i els bastaixos de Capçana, la bandera gremial dels quals es conserva encara al nostre Museu Marítim. La gent del poble s'agrupà durant segles als voltants de Santa Maria del Mar, església marinera per excel·lència. Els carrers que formen el barri de Ribera recorden aquella passada concentració marinera i mercant. Fruit important d'aquesta conjunció comercial i marinera fou el llibre del Consolat del Mar, compendi de raonades lleis que, durant segles, va ésser l'únic codi mercantil internacional. Era el moment de major expansió política i comercial de la Confederació Catalano-Aragonesa i els vaixells catalans arribaven a tots els ports de la mar Mediterrània. Allí hi havia uns delegats, els cònsols, que representaven i defensaven els interessos dels nostres comerciants.
Les drassanes barcelonines constitueixen un cas únic d'edificacions que, iniciades a l'edat mitjana i destinades a la construcció naval, ha arribat als nostres dies amb llurs elements essencials gairebé intactes. Els vaixells que es construïren dins d'aquestes naus portaren els productes del nostre comerç i els homes d'armes que anaven a defensar i a conquerir terres llunyanes. Les drassanes de la ciutat foren una de les causes principals de l'esplendor medieval dels països catalans. Les drassanes han estat habilitades per a Museu Marítim de la Diputació de Barcelona. Conserven la configuració i l'esveltesa de les diverses sales i galeries i totes les coses de la mar hi tenen cabuda. Si durant segles havien estat repetits els models de vaixells amb els quals Europa aprengué l'art de navegar, de les drassanes barcelonines sorgeix un nou model de nau, la coca, que assenyala un pas decisiu a la navegació d'altura. Amb aquest tipus de nau, va dur-se les nostres armes i el nostre dret fins l'últim racó de la mar comuna mediterrània. L'esperit mariner de la nostra ciutat augmentà en importància i en prestigi, com ho demostra el fet de la rebuda de Cristòfor Colom i que en l'any 1493 fos iniciada al nostre port la segona expedició a les Amèriques. Com a record i en homenatge en aquella assenyalada gesta de descobrir un nou continent, Barcelona, a més de conservar un model reduït de la nau capitana, aixecà també un monument al gran navegant. Avançant el temps, un nou episodi assenyala la presència barcelonina en un fet mariner del país. Sota el comandament de Joan d'Àustria i Lluís de Requesens, a la victoriosa batalla de Lepant feu de nau capitana la galera La Reial, dreçada en les àmplies graderies de les nostres drassanes. Segons pot ésser llegit en un text de l'època, per a la construcció de la galera fou utilitzat el fort i lleuger pi de les muntanyes catalanes, la millor fusta que a Àsia, Àfrica i Europa podia ésser trobada, exceptuant les Índies Orientals. Semblant a la Reial, la galera Sant Jordi fou construïda a les nostres drassanes destinada a presentar batalla als infidels. Després del temps de grandesa i d'esplendor, fou iniciat un període de marcada decadència. Esquadres estrangeres bloquegen el nostre port. Vaixells pirates arriben amb massa freqüència a les nostres costes. L'ordre mercenària ha de multiplicar-se per tal d'atendre l'abnegada missió del rescat dels captius. Sols queda, en aquests temps, la trista evocació de passades gestes, d'una glòria perduda que no vol ésser oblidada. Antoni Barceló és qui desperta novament l'indomable esperit mariner de Barcelona i es llença de nou a la conquesta de la mar presentant batalla als pirates nord-africans. És aparellat un nou tipus d'embarcació, el Jebec, equipant-lo amb armes eficaces. La indústria catalana s'especialitza en el subministre d'armaments, com el trabuc mariner sortit de les fargues de Ripoll. La tranquil·litat torna a les nostres costes i la Junta de Comerç encarrega al pròcer Antoni de Campmany la revaloració del nostre passat mariner. És aconseguit el dret de comerciar lliurement amb Amèrica i nous instruments de navegació ajuden a l'eficàcia de les travessies marineres.
Els artesans es familiaritzen novament en les arts de calafat i mestres d'aixa i són construïts els velers amb els quals els nostres avantpassats es llançaren a totes les mars del món. Econòmic d'aquella època queda reflectit als porxos d'en Xifré, l'home que fou discutit per cometre la bogeria de gastar-se una fortuna edificant sobre la sorra. D'aquella temerària obra podem admirar encara els motius mariners que ornamenten la construcció. També l'afició marinera de l'esmentada època és manifestada a les arts decoratives i les utilitàries profusament il·lustrades amb temes i motius marítims. I queden també entre nosaltres les notes sentimentals dels mascarons de proa, record nostàlgic d'uns esfumats moments d'esplendor. Caminar del temps ens porta al segle XIX i amb ell a l'aparició de la màquina de vapor que originarà una veritable revolució a la tècnica de les construccions navals. La travessia oceànica ja no depèn de l'harmoniosa conjunció entre la vela i el vent, sinó de la rítmica regularitat entre l'èmbol i la biela. L'escola nàutica, orgull de la ciutat i la més antiga del país, va ser fundada en 1769 per Sinibald de Mas a la Barceloneta i traslladada més tard a l'edifici que ocupa avui el Pla de Palau. En aquest esforç d'actualització del nostre passat mariner, no podem pas oblidar a Narcís Monturiol, el qual, al Port de Barcelona, va realitzar amb el seu ictini els primers assaigs de la navegació submarina. Això fou possible, a més del geni de l'inventor, a l'esforç conjunt dels homes que confiaren en ell. Finalment, cal reconèixer els avançaments naviliers dels últims temps, mercès als coneixements dels armadors i la potència dels financers i dels homes d'empresa que fundaren diverses companyies marítimes i comercials, les quals ens han llegat el florit moment actual de la nostra marina mercant. En aquesta fugaç visió de la nostra història marinera, arribem al port barceloní que, per la ciutat i l'economia del país, té una gran importància comercial i turística. Les línies comercials troben bona estada a les modernitzades instal·lacions i els eficaços serveis portuaris. Notable contrast ofereix el moll de pescadors que, amb la torre del rellotge, dona en aquest racó del port unes característiques pinzellades de tipisme i d'autèntica vida marinera. Thank you.
Un altre aspecte destacable són les instal·lacions industrials per a atendre i reparar els vaixells. La policromia i el treball formen un contrapunt de bellesa gairebé ignorada per la majoria dels barcelonins. Nombroses línies regulars, nacionals i internacionals, tenen llur origen o recalen en trànsit a l'ombra de Montjuïc, símbol de la nostra presència marinera. Sovintegen també les visites de les esquadres estrangeres que, com la del país, troben acollidora hospitalitat a la nostra capital mediterrània. La gent de Barcelona li agrada la llum, el color blau verd de la mar, la varietat d'un esplai sempre conegut i sempre renovat, viscut a les hores tranquil·les i especialment en qualsevol dia festiu. Aquesta afició marinera de Barcelona queda plenament demostrada amb la presència de les dues entitats dedicades exclusivament a les activitats nàutiques. En l'amplitud del recinte portuari, on pren contacte amb aquesta mar que és testimoni de la grandesa passada, la present i la futura de la nostra ciutat comtal. Així ha caminat Barcelona en el passat i camina ara vers el futur. A ella arriben. D'ella surten els eterns i dilatats camins de la mar. Seguim amb mirada esperançada aquests horitzons que reflexen la llum.